Sant Cugat. Del 27 de juliol al 10 d'agost, Copa Intercontinental de Futbol 7 per a persones amb lesió cerebral. Festa voluntari. Pots col·laborar per hores o per dies, en funció de la teva disponibilitat. Hi ha diferents funcions: comunicació, transport, protocol i moltes més. Necessitem voluntaris de totes les edats, a partir de 16 anys. Anima't, inscriu-te a www.icap2013.com.